Bueno, estoy mirando lo que acabé de trobar. Este montón de daus, porque ni un mogolló, como podeu veure, ha trobat unos de fang. Mira, si n'hi ha un altre. Vegeu? Daus de fang. Molt rarets, molt xulos. Tenia un mogolló. No sé si per ahí baix n'hi haurà més. Vegeu? Mireu que preciositat. Vegeu? La càmera va loca, eh? No patiu. No patiu que la càmera va loca. Com sempre. Vale, vegeu? Si n'hi ha molt de daus, n'hi ha un munt d'oí. Si n'hi ha diverses coses, vegeu això també. Això és pel macho, vegeu? Segons l'altura que tenia el coll, anaves baixant. N'hi ha diverses cosetes així a aquesta caseta. Està molt fet a pols. Molt abandonat. I així n'hi ha més daus. N'hi ha un mogolló. Així el que no n'hi ha són de... són d'això, són de fang. Així n'hi ha una altra caixa. Vegeu, aquests dos sacs també són. No estan podrits ni res. Estan supernous. Tots són de madera. Però ahir en aquest muntonet ha trobat de fang. Només ha trobat dos voltes. Vaig trobar un os i el vaig regalar. I ara acaba de tornar a... acaba de tornar a trobar estos cinc. Veieu que xulos? Per això. Perquè sapigueu que són de pedra, eh? Els netejaré perquè així això està molt abandonat. Mireu que cosa més xula. Els netejaré i me'ls guardaré. Però perquè ho vegeu. Tenien daus de pedra també. Adéu.